Avui a Mal de la Comarca farem unes armes que tenim fixes, lascons fixes, les passarem a lascons transhumants. Què farem? Reduirem forat de fiquera, que és molt gran, i ficarem unes portes perquè puguem obrir i tancar i poder-les transportar. Aprofitarem l'arma que teníem fins ara i una alça. L'alça que fem servir li hem ficat una base perquè aquest any hem comprat nou material, noves alces que les introduirem amb aquestes, que són compatibles. Així que endavant intro, ja per vídeo. Benvinguts al Mel de la Comarca, canal dedicat a la piscicultura i amb un futur poder amb altres coses. Si us agrada el vídeo, fiqueu like i si podeu, inscriu-vos al canal. Vinga, nois, al final del vídeo. Primer de tot, el que faré serà reduir la piquera. Per què reduïm la piquera? A la zona que estem nates fa bastant fred i la piquera que és tan gran tenim pèrdua de temperatura i tampoc és necessari tindre una piquera tan gran. Podríem ficar directament el que vam utilitzar al principi, que va ser aquesta porta metàl·lica. El problema que ens trobàvem és que cada vegada que volíem moure l'asna teníem de destornillar i girar-la i tornar a tornillar. Si fas pocs moviments, podria ser efectiu, però tenim un altre material que pot ser més econòmic, que també és econòmic, diguem-ne, que seria així en plàstic. Per què fiquem la fusta? Per reduir el forat de piquera i perquè aquí seria per als costats. Perquè amb el plàstic ens queda una mica al costat i haurem d'esperar que ell es tapessi. Si fem algun moviment, podríem tindre alguna que se'ns escapi i rebre una mica. I ficaríem el plàstic per sobre. Així que fem aquesta i després fem l'altra. Aquesta ja la tindria. Podem obrir, tancar una part i l'altra, és un mètode més senzill que aquest tipus de mètode i més ràpid. Les fustes que fiquem per reduir la piquera és una fusta que és més o menys amb fitxat un centímetre i ja estaria. Fem l'altra. Aquesta part se la fixiem. És la més fàcil de fer, així. L'únic que hem de fer és tallar la fusta mida i rebaixar-la. Hem comprat una tapa de transnumància per poder alimentar i una caixa també d'una tapa de transnumància. En el nostre cas hem trobat que hem tingut de rebaixar un milímetre la part de dalt. No ho hem fet en directe perquè el material no l'hem deixat, que ha de ser amb un ribot. Podia fer llimat perquè era un milímetre i no era gran cosa. Aquesta part, l'important és ficarem un llistó com a les transnumants, però l'important és que fiquem 3 centímetres de masses de dalt per poder ficar l'alimentació. I no deixés amb això, fins que s'ha entrat perquè a l'hora d'alimentar tocaria l'aliment. I tenim aquest material que fa 3 centímetres i això ens farà de masses fustes. Ja les tenim preparades.
es fa entre 2 centímetres i mig i l'altre sobrepassarà. La manera més fàcil que han trobat poder fer seria ficarem la tapa dels 3 centímetres que volem de marge, l'altra tapa, això ja ho tindríem així. Hem polit una mica els cantos i ara pues aguantaríem. Això ho tindríem quasi. Cauria un marge de 3 centímetres. Nosaltres hem tallat els llistons i abans de tallar hem fet un tractament ja d'oli de llinosa que ja estan sucats. Ara això hem polit els cantos i ara sol ens faltaria acabar de, si volguéssim polir una mica. Així tindríem transformada una lastro que seria fixa, que la podem aprofitar per transformar. Ja la podem agafar millor que els seus agafaderes de línia, obrir i tancar quan ens convingués, amb el seu aïllament i compatible amb les altres. Ja seria tot, i a per un altre vídeo.